Hola, què tal? Molt bona nit. Els presumptes jihadistes detinguts dimecres a diferents punts de Catalunya volien degollar una persona i gravar un vídeo. Els presumptes terroristes, dos dels quals van ser detinguts a Terrassa i un, el presumpte cap a Sabadell, han arribat avui a Madrid per declarar a l'Audiència Nacional. Us ho expliquem en uns moments, abans altres titulars. La Banda Terrassa se solidaritza amb la gent que conviu amb el Parkinson. Per informar d'aquesta malaltia neurodegenerativa, s'ha muntat una taula informativa i un mercat solidari a la plaça del Doctor Robert. Ferrocarrils obre una votació popular entre els usuaris perquè proposin noms d'escriptors pels vagons de la línia Barcelona-Vallès. Hi ha temps fins al 15 d'abril per fer les propostes. La Sala Montconill acull la primera retrospectiva del cineasta Antoni Padrós fins al 21 de juny. La mostra recull l'obra pictòrica dels seus inicis i la trajectòria cinematogràfica. Els del Terrassa no han cobrat aquesta tarda els endarreriments, ja que no han acceptat el mètode de pagament presentat pel seu propietari, Jesús Fernández. Diumenge hi haurà acció de protesta al camp del Masnou. Tot i que la plantilla vol lluitar fins al final per assolir el playoff, no es descarta que alguns jugadors acabin acceptant les ofertes d'equips de la primera catalana. Club Deportiu Terrassa en categoria masculina i atlètica en femenina juguen aquest diumenge la permanència a la divisió d'honor. El conjunt de les Pedritxes espera un cop de mà de l'Atlètica Canàries, mentre que l'equip d'Oriol Fèlix ha de guanyar el Sevilla per sortir del descens. Els jihadistes detinguts estudiaven segrestar una persona, degollar-la, gravant l'assassinat en vídeo. També volien segrestar la directora d'una entitat bancària per demanar un rescat. Avui s'han negat a declarar davant del magistrat de l'Audiència Nacional. D'altra banda, des del Sindicat dels Mossos d'Esquadra, es denuncia desinformació als agents per part d'Interior. Els jihadistes detinguts a Catalunya, dos dels quals són de Terrassa i un al presumpte cap de Sabadell, estudiaven segrestar una persona i degollar-la, segons fonts de la investigació. També volien segrestar la directora d'una entitat bancària per demanar un rescat i finançar les seves activitats. Els presumptes terroristes han arribat avui a Madrid per declarar davant el jutge Santiago Pedraz de l'Audiència Nacional. De moment, però, tots els que han comparegut s'han negat a declarar davant del magistrat i el fiscal. Només han respost les preguntes dels seus advocats. Segons els escorcolls i les converses telefòniques fetes pels Mossos, altres objectius dels detinguts eren la seu central de la policia catalana a Sabadell, el complex Egara, algunes comissaries importants dels Mossos a Barcelona, el Parlament i l'Hotel Plaza de Barcelona. El grup es feia dir Fraternitat Islàmica per a la predicació de la jihad i tenia com a finalitats prioritàries l'adoctrinament i l'enviament de jihadistes a Síria i Iraq i de manera embrionària fer atemptats a l'Estat. El líder de la cèl·lula era Ali, el perruquer detingut a Sabadell, un andalús que s'havia convertit recentment a l'islam. De moment, la Fiscalia ha demanat al magistrat que decreti presó incondicional per a 7 dels presumptes jihadistes i l'alliberament de 3 més, entre els que hi havia l'única dona. L'onzè detingut de 17 anys ingressarà en un centre d'internament durant 6 mesos. D'altra banda, el portaveu del Sindicat de Mossos d'Esquadra, Toni Castejón, ha denunciat falta d'informació interna al cos de Mossos per part de la Conselleria d'Interior davant l'alerta per terrorisme jihadista i els darrers cops policials. Hi ha molta indignació entre els agents perquè ens estem assabentant de moltes coses per la premsa, com els possibles objectius de comissaries concretes. Si preguntéssim a qualsevol patrulla de qualsevol comissaria de Catalunya, no saben diferenciar un nivell 3 d'un nivell 4. Tant que es parla de nivells, són coses que ni a nosaltres ens ha explicat. Davant aquesta situació, els sindicats han modificat les accions de les esquadres alternatives, un acte reivindicatiu i no festiu dels sindicats de Mossos per protestar contra la precària situació del cos que s'havia previst a Barcelona. Aquest dissabte, 11 d'abril, se celebra el Dia Mundial del Parkinson. La malaltia del Parkinson és una malaltia neurodegenerativa, és a dir, crònica i progressiva. Afecta el sistema nerviós central, concretament a les estructures del cervell, encarregades del control i de la coordinació del moviment, així com del manteniment del to muscular i de la postura. Per informar del Parkinson i el dia abans de la celebració del seu Dia Mundial, la Banda Terrassa, l'Associació Vallès Amics de la Neurologia,
ha muntat aquest divendres una taula informativa i un mercat solidari a la plaça del Doctor Robert davant Mútua Terrassa. El Parkinson és una de les afeccions neurològiques més freqüents entre les persones majors de 55 anys. A Terrassa es calcula que hi ha al voltant de 450 casos d'aquesta malaltia, tot i que hi ha molts d'ells sense diagnosticar. La rehabilitació amb teràpies complementàries ajuden a aconseguir un major grau d'autonomia i un alentiment en l'avanç de la malaltia. Ferrocarrils de la Generalitat busca noms d'escriptors o escriptores per batejar els trens de la línia del Vallès. Totes les aportacions seran valorades i es decidiran els definitius el 22 d'abril. La companyia ja ha reservat una unitat de tren per batejar-la amb el nom del polític i cronista Ramon Muntaner. Just un mes després de batejar dos trens de la línia del Vallès amb els noms de Sant Quirze i Sant Cugat, Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya ha obert un procés de votació popular entre els usuaris perquè proposin noms per a les unitats de tren de la mateixa sèrie 113, també de la línia Barcelona-Vallès. Hi ha temps fins al dimecres 15 d'abril per fer les propostes amb una única condició. Han de ser noms d'escriptors o escriptores. Totes les aportacions seran valorades i es decidirà amb quins noms es batejaran els trens en un acte que tindrà lloc el 22 d'abril. Cal tenir en compte que Ferrocarrils de la Generalitat ja ha reservat una unitat de tren per batejar-la amb el nom del polític i cronista Ramon Muntaner, de qui aquest any es commemora el 750è aniversari del seu naixement. Aquesta iniciativa forma part del conjunt d'activitats que Ferrocarrils està preparant per a la Setmana de Sant Jordi, que sota el nom genèric de Paraules entre vies, pretén difondre la cultura i la literatura entre els usuaris. Les propostes es poden presentar a través dels comptes corporatius de Ferrocarrils de la Generalitat, tant a Twitter com a Facebook, utilitzant l'etiqueta FGC Bateig, i a través del correu electrònic premsa@fgc.cat. Un total de 150 empreses han participat en les accions d'internacionalització de la Cambra en el primer trimestre. 30 empreses han participat en 4 missions comercials que han generat 350 oportunitats de negoci. En aquest període, la Cambra de Terrassa ha triplicat el nombre de tràmits de documents en comerç exterior. Un total de 150 empreses han participat en el primer trimestre de l'any dels serveis que conformen el Pla Integral d'Assessorament i Promoció a la Internacionalització Empresarial que promou la Cambra de Comerç i Indústria de Terrassa. En l'àmbit de la dinamització comercial directa, la Cambra ha organitzat un total de 4 missions comercials en aquest període. Aquestes missions han comptat amb la participació de 30 empreses i han generat un total de 350 oportunitats de negoci mitjançant contactes directes amb empreses de mercats com Marroc, Mauritània o Emirats Àrabs, entre d'altres. També mercats de l'Amèrica Central, de Costa Rica, El Salvador i Guatemala. Per a l'organització de missions comercials directes, la Cambra de Terrassa compta amb el suport de consultors analistes de mercat propis en els mercats de destí. Precisament en el mes de febrer es va celebrar la sessió de prospectiva sobre les oportunitats de negoci i inversió al mercat d'Egipte, prèvia a la missió comercial que ha visitat aquest mercat i que ha tancat l'activitat internacional d'aquest trimestre de l'any. En l'àmbit de l'assessorament jurídic internacional, la Cambra de Terrassa ha donat suport a més d'una vintena d'empreses i ha donat resposta a consultes de caràcter puntual relacionades sobretot amb la fiscalitat en les operacions internacionals, l'IVA, aranzels i tributs a la importació i documentació relacionada a les expedicions comercials. Continuem dins l'àmbit econòmic. L'empresa d'enginyeria especialitzada en la fabricació de tubs de silicona d'alta qualitat, Benner, està ampliant les seves instal·lacions a Terrassa. La companyia ha invertit més de 6 milions d'euros en el nou centre logístic en construcció que s'inaugurarà a l'estiu. Avui l'alcalde Jordi Ballar, acompanyat del regidor de Promoció Econòmica, Amadeu Aguado, ha visitat les noves instal·lacions. Durant la visita, el director executiu del grup Benner, Miguel Fernández, els ha mostrat el nou magatzem logístic amb una superfície de més de 5.500 metres quadrats i equipat amb un sistema d'emmagatzematge semiautomatitzat. També els ha mostrat el laboratori d'investigació i desenvolupament, que dobla la seva dimensió i s'ha equipat amb tecnologia d'última generació. L'actual planta de producció de Terrassa suma 3 centres productius, juntament amb les de Vietnam i la Xina. El grup té delegacions a Europa, Àsia i Amèrica i treballa per als sectors alimentari, farmacèutic i industrial.
I marxem ara fins al campus de la UPC i és que l'Enseiat acull fins al 17 d'abril una exposició que divulga els avenços tecnològics i científics que han transformat el món gràcies al control de la llum. La mostra s'ha elaborat per l'Any Internacional de la Llum. Descriure d'una manera amena però a la vegada rigorosa la ciència de la llum, la fotònica i alguna de les seves múltiples aplicacions. Això és el que pretén l'exposició itinerant fotònica al poder de la llum que s'exposa fins al dia 17 a l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeries Industrial i Aeronàutica de Terrassa. Esta exposición se ha realizado con la ocasión del Año Internacional de la Luz, que es el año 2015. Es una iniciativa que se ha desarrollado dentro de un proyecto europeo, GoPhoton, en el que participan varias instituciones, pero básicamente se ha realizado desde el Instituto de Ciencias Fotónicas de Castelldefels. La ciència ficció és el fil conductor de la mostra i és que fins fa pocs anys la tecnologia actual era només terreny abonat per a la imaginació. Todas las imágenes que aparecen dentro de estos pósters son portadas de revistas de ciencia ficción ilustradas por Frank Paul en los años 30, 40, 50. L'exposició es divideix en dues parts. La primera explica algunes utilitats de la llum, principalment del làser, l'ampliació de llum per estimulació de radiació que es va generar per primer cop el 1960. Y hoy en día está presente en prácticamente todos los campos de la, no solo de la ciencia, sino de la tecnología. Por ejemplo, el bisturí láser, los materiales transparentes, la nanotecnología, el poder de la luz en concentrarse tanto en cantidad muy elevada para cortar y soldar como en cantidades diminutas para hacer imágenes de células vivas, para curar. La segona part es dedica a explicar per què la fotònica és un dels camps que la Unió Europea vol potenciar en el futur. Fotònica descobreix el poder de la llum, s'ha exposat ja a París, Berlín i Irlanda i després de la Politècnica itinerarà per altres universitats i institucions catalanes i europees. La regidora d'Educació, Helena Dinarès, ha rebut aquest divendres l'alumnat participant en l'intercanvi entre les escoles Mare de Déu del Carme de Terrassa i Rutberg Skolan d'Örebro, a Suècia. L'escola Mare de Déu del Carme participa en aquest intercanvi des de fa 7 anys amb l'objectiu de conèixer altres cultures i millorar l'ús de la llengua anglesa. L'acte ha tingut lloc al Saló de Sessions de l'Ajuntament de Terrassa. El Partit dels Socialistes de Catalunya a Terrassa retrata els seus candidats per a les municipals a la plaça 1 de maig, símbol de la transformació. Les persones que conformen la candidatura del PSC a les eleccions a l'Ajuntament s'han fet la foto de família aquesta tarda amb el Jordi Ballart al capdavant, que és l'alcaldable per a aquestes properes eleccions de maig. Les persones que conformen la candidatura del Partit dels Socialistes a les eleccions a l'Ajuntament de Terrassa es feien la foto de família aquest divendres amb l'alcaldable Jordi Ballart al capdavant. I ho han volgut fer a la plaça 1 de maig a Sant Pere Nord, una zona, diuen, que és el símbol de la transformació que ha patit la ciutat en els últims 4 anys i de l'esperit treballador de les seves persones. L'actual alcalde ha dit que en la campanya electoral incidiran en la feina feta pel seu govern per guanyar la confiança dels electors, amb una llista on hi ha representats tots els sectors socials de la ciutat. Jo penso que és tot això el que hem d'explicar a la ciutadania, com un ajuntament que té pocs instruments i poques competències, però en un moment de dificultats i gràcies també a una xarxa ciutadana d'entitats i de col·lectius diversos, doncs està tirant endavant una ciutat amb polítiques d'esquerres i amb polítiques valentes i decidides. Una candidatura, ho hem dit moltes vegades, de persones de diversos àmbits de la ciutat, amb capacitat, per tant, de gestió i amb coneixement profund de diferents aspectes de la ciutat, des de l'àmbit cultural, social, econòmic, esportiu, persones, totes elles capacitades, preparades, amb molta sensibilitat cap a les persones i sobretot penso també que és un equip de gent honesta, de gent transparent i de gent que està disposada a treballar i a deixar-se la pell per la ciutat i sobretot també en un moment com el que estem a dignificar la democràcia i la política. Els socialistes enllestien algunes gravacions per a la campanya electoral i es feien la foto de la candidatura on les cares noves i la joventut s'alternen amb l'experiència que representen els regidors que aspiren a repetir a l'Ajuntament.
I parlem ara de Convergència i Unió. 4 independents i 2 d'Unió ocupen els 10 primers llocs de la candidatura de Miquel Samper. En el número 2 hi ha Dani Nart, seguit per Meritxell Lluís, de Convergència Democràtica, i Joan Maria Lladós, el primer membre d'Unió de la candidatura. El 5è lloc l'ocupa Anna Pajarón, el 3er independent dels 5 primers llocs. El candidat a l'alcaldia de Terrassa per Convergència i Unió, Miquel Samper, ha presentat la seva candidatura amb 4 persones independents i 2 membres d'Unió Democràtica en els primers 10 llocs de la llista. En el número 2, darrere el nou alcaldable nacionalista, hi ha Dani Nart, el segon independent després del mateix cap de llista. A Nart el segueix Meritxell Lluís, de Convergència Democràtica, i Joan Maria Lladós, el primer membre d'Unió que surt a la candidatura. El 5è lloc l'ocupa Anna Pajarón, el 3er independent dels 5 primers llocs. En el número 6 hi ha Laia Sala, de Convergència. En els números 7, 8 i 9 hi surten els primers veterans de l'Ajuntament. Gràcies Càvia, també de Convergència, aspira a repetir de regidora després de substituir Josep Rull a mitjans de mandat, quan l'excap de llista va ocupar-se de la secretaria general del partit. En el número 8 afronta el seu segon mandat Antoni Perarnau, igual que Joaquim Vigordà, que ocupa el número 9. Vigordà prové dels comerciants del Mercat de la Independència. Aquest primer grup de 10 persones el tanca Montserrat Caupena, també de Convergència. Les fins ara regidores Cristina Valverde i Montserrat Playà, totes dues d'Unió, apareixen en els números 12 i 15, respectivament. El també fins ara regidor Pere Soler ocupa un testimonial número 25, com ho fa també la presidenta de l'agrupació local Mariona Vigués, en el número 26, i Josep Rull, que tanca la llista en el número 27. Altres cares noves completen la candidatura, com Ildefons Dobles en el número 11, Esteve Bosch en el 13 o Marta Rius de les Joventuts en el 14. La reconeguda ciclista Marta Vilajosana ocupa un discret número 22 com a independent. D'altra banda, l'alcaldable Miquel Samper continua amb el seu recorregut pels barris per presentar-se a la ciutadania. Aquest divendres al matí, Samper ha parlat amb veïns i comerciants de la Maurina per donar a conèixer les propostes de Convergència pel futur de la ciutat. El president d'Esquerra Republicana de Catalunya, Oriol Junqueras, ha donat suport a Isaac Albert en la presentació de la llista d'Esquerra Republicana Més en un acte que s'ha fet aquest dijous al vespre al Teatre Principal. En la seva intervenció, Albert ha dit que Terrassa ha d'assumir un paper principal en la creació de la República Catalana. Oriol Junqueras ha estat aquest dijous a Terrassa a un mes just de l'inici de la campanya. En un acte al Teatre Principal, el president d'Esquerra Republicana ha apadrinat la candidatura d'Isaac Albert, que aspira a recuperar la representació del consistori de la mà del moviment d'esquerres, nou partit descindits del PSC. Isaac Albert aposta per canviar la manera de fer política local, que escolti el ciutadà i el tracti com una persona madura. Per fer-ho, diu, cal regeneració democràtica i un nou model de gestió municipal que fugi d'organitzacions pesades, complexes i ineficients. El candidat d'Esquerra creu que Terrassa ha d'assumir un rol principal en la creació de la República Catalana. Sabem que és indispensable acabar amb algunes xarxes clientelars existents. I sabem i necessitem fer aflorar nous lideratges i necessitem qualitat i excel·lència perquè això sigui possible. Perquè la ciutat, com totes les ciutats, i perquè la societat terrassenca, com totes les societats, necessita noves èlits claus per possibilitar i facilitar el canvi. El president d'Esquerra i candidat a mantenir l'alcaldia Sant Vicenç dels Horts, Oriol Junqueras, ha posat la seva gestió municipal com a exemple que les coses es poden fer més bé. La clau, diu, està al costat de les persones i suma a la candidatura gent diversa que vol una ciutat millor. Junqueras qualifica les municipals com la primera volta de la transició cap a la independència, un procés, diu, que necessita de la complicitat de les grans ciutats. Som la immensa majoria i en un país democràtic, i aquesta és la nostra aspiració, es guanya amb vots. No guanya qui té més diners, o no hauria de guanyar qui té més diners, ni qui té més mitjans de comunicació. Guanya, hauria de guanyar i guanyarà qui estigui més a prop de la gent i qui s'estimi més a la gent. I sens dubte nosaltres som d'aquests. Isaac Albert ha anat alternant al seu Parlament amb breus intervencions dels primers de la llista, els independents Teresa Ciurana i Pep Forn, el membre de la JERC, Eduard González, i una de les veus més esperades, la de Carmela Bòria, històrica del PSC, ara moviment d'esquerres, i fins fa poc un dels pilars de l'equip de govern.
El republicà Carles Caballero, número 3, no ha pogut assistir a l'acte, que ha acabat amb una gran foto de família de tots els membres de la llista d'Esquerra Més. La Comissió 14 d'abril de Terrassa ha presentat avui els actes de commemoració del 84è aniversari de la proclamació de la Segona República Espanyola l'any 1931. Els organitzadors reivindiquen els valors republicans i confien en la fi, algun dia, de la monarquia. Dimarts vinent, 14 d'abril, es celebren 84 anys de la proclamació de la República Espanyola. L'any passat, partits polítics, sindicats i altres entitats van constituir la Comissió 14 d'abril amb l'objectiu de reivindicar l'esperit republicà i treballar per la proclamació de la Tercera República. Els actes començaran aquest diumenge amb una concentració al carrer Josep Tapioles, una marxa republicana pel carrer Provença i una aixada de bandera i lectura del manifest al Parc de la República. Dimarts, dia de l'aniversari, onejarà per primer cop als màstils del Raval de Montserrat la bandera tricolor, símbol de la República Espanyola. A la tarda, una concentració al mateix Raval i un col·loqui a la Casa Soler i Palet. Dissabte 18, una xerrada i un sopar commemoratiu al Centre Cívic President Macià. No volem que el cap d'estat sigui per successió hereditària, sinó que sigui escollit mitjançant un procés democràtic. I això és el que ens uneix. I procurem agafar el que ens uneix, perquè si alguna entitat, partit, vol recusar la república, però ells estan per la república catalana en lloc de la república en un sentit més ampli, no està més si pugui sentir còmode. La comissió 14 d'abril la formen el PSC, JSC, Iniciativa, Esquerra Unida i Alternativa, el SUCVIU, la UGT, Comissions Obreres, l'Associació per la Tercera República i la Xarxa de Solidaritat Popular. L'any passat també en formava part Esquerra Republicana, però aquest any se n'ha desmarcat. A continuació, tota la informació relacionada amb l'esport a la ciutat. Avui Joan Gutiérrez comença parlant del Terrassa, de la delicada situació que estava vivint la plantilla, però també ens parlarà de natació i hoquei herba. Bona nit. La plantilla del Terrassa no ha cobrat els endarreriments de l'últim mes i mig. Concretament, ha rebutjat el mètode de pagament amb la que el propietari del club, Jesús Fernández, s'ha presentat aquesta tarda a l'entrenament que han efectuat jugadors i cos tècnic a l'Olímpic per preparar el partit amb els nou. L'empresari Garenc, que ha informat que es farà càrrec del club fins a final de temporada, no ha aportat els prop de 23.000 euros en efectiu. I a diferència de l'última vegada, quan l'equip va acceptar una part en metàl·lic, aquest cop ha denegat la proposta de Fernández. Diumenge amb els nou hi haurà acció de protesta i no es descarta que en els propers dies alguns jugadors acabin marxant. De fet, si no cobren tot el que se'ls deu, ja han manifestat el propietari del club que no disputaran els dos últims partits de Lliga. Un caos en tota regla que està hipotecant el futur del primer equip i que malmet la imatge de l'entitat. Nosotros también tenemos que llevamos un año muy complicado. Nosotros nos dijo que hoy se pagaría las nóminas, nosotros en talón no queremos nada de esos papeles, y si hubiera venido con efectivo, pues nosotros queremos ayudarlo y que nos ayude a nosotros. Nosotros, si él hubiera venido de otra manera, nosotros con él vamos a muerte, pero siempre con el dinero por delante. Yo creo que los jugadores ya se lo pueden plantear para los últimos meses, o el último mes, y a lo mejor también por equipos que están haciendo, que harán promociones de primera catalana a tercera, también puede ser, los últimos partidos. Pero a día de hoy, la verdad es que es de agradecer que están muy enchufados con la plantilla, con el equipo, pero siempre te puede venir alguno por necesidad tenga que hacerlo, ¿no? A partir de ahí yo creo que jugaremos este domingo el miércoles y al otro domingo pues en fuera pues iremos a jugar. A partir de ahí pues ya veremos lo que puedo hacer. Va a ser una semana de tres partidos, o sea, eso va a pasar rápido, ¿no? A partir de del domingo que viene. Esperemos que esté solucionado todo. El punto 4 que ha comentado había Jesús ha sido que si el día 10 de mayo no paga en totalidad de la temporada, los últimos dos partidos no jugamos. Y con él vamos a muerte y con nosotros, o sea, que nosotros lo tiraremos para adelante. Entonces, ¿qué pasa? Pues el equipo, pues normal, está dubitativo de cara al año que viene, tenemos que tener la plantilla ya más o menos planificada un 70% de cara al año que viene. El año que viene no vendrá nadie a Terrassa, eso está claro, porque toda la problemática que hay no va a venir nadie. Renovar no se va a quedar nadie con esta directiva o con este propietario, eso también está claro. Pues el año que viene, si no se van a final de temporada, pues cuando termine se marcharán todos. Jo primer. A tot això, diumenge hi ha partit amb els nou. El Terrassa vol seguir aspirant al play-off i per això buscarà els 3 punts per accedir a la quarta posició que ara mateix ocupa el Figueres.
Queden 7 jornades per acabar la Lliga i el marge d'error és mínim pels equips que lluiten pel play-off descens. Dos aspirants, Masnou i Terrassa Futbol Club, es veuen les cares aquest diumenge a les 12 del migdia al municipi del Maresme amb el record de l'empat a 1 del partit d'anada disputat a l'Olímpic. Els de David Pirri, cinquens, buscaran accedir al quart lloc que ocupa ara mateix el Figueres, empatat amb els agarencs. Els empordanesos tenen un partit exigent a la mateixa hora als Canyars davant el Castelldefels. Per la seva banda, el Masnou, novè a només 5 punts del play-off, no vol despenjar-se definitivament i només li val la victòria per aspirar a la promoció. Aquesta 32a jornada inclou un enfrontament d'interès per al futur esportiu del Terrassa. El Rubí, amb un punt menys que els agarencs, reben el líder, l'Escó, que no es pot permetre una nova ensopegada si no vol que la Pobla de Mafumet el superi a la classificació. La plantilla del Terrassa buscarà abstreure's de la situació institucional que viu l'entitat per sumar els 3 punts en un calendari molt exigent aquest mes d'abril amb el derbi comarcal dimecres a l'Olímpic contra el Sabadell B. Però antes de Sabadell B viene Masnou y hay que ir a por ellos, tenemos que ir a ganar, estamos en una buena posición, se nos han quitado las dudas o las medio dudas que teníamos, entonces vamos a por Masnou y vamos a intentar ganar y no salir ahí de entre los mejores. Per visitar el Masnou, David Pirri només té la baixa de Pere Sagarra, que recupera de la lesió que va patir contra el Castelldefels. David Congost La Rossa serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que es podrà seguir en directe per la Ràdio Municipal de Terrassa. No deixem el futbol. El proper 1 de maig tindrà lloc la tercera jornada de futbol femení a les 14 delegacions de la Federació Catalana de manera simultània. L'objectiu, un any més, no és un altre que promocionar aquest esport entre les noies de 6 a 16 anys. L'Estadi Olímpic serà una edició més de l'escenari d'aquesta trobada oferta a aquelles noies que volen perfeccionar la seva tècnica i les que es vulguin iniciar per primera vegada. A les darreres edicions es va comptar amb la participació de gairebé 2.000 noies arreu de Catalunya. A partir de dimarts vinent començaran les presentacions d'aquesta jornada, concretament a Barcelona. A Terrassa arribarà el dimarts 21. Transcendental la jornada que es viurà aquest diumenge a la Divisió d'Honor Masculina i Femenina d'Hoquei Herba. L'equip masculí del Club Deportiu Terrassa no depèn de si mateix per mantenir la categoria quan queden 3 jornades pel final de la fase regular. Els dels Pedritxes visiten el Polo, però estan més atents a que el Taburiente perdi a Canàries davant de l'Atlètic. Precisament, la salvació per l'equip femení de l'Atlètic passa per guanyar aquest diumenge la Universitat de Sevilla. La 16a jornada a la Divisió d'Honor Masculina i Femenina d'Hoquei Herba és clau per al futur del Club Deportiu Terrassa en categoria masculina i de l'Atlètic en femenina. Queden 6 punts en joc i tots dos equips s'estan jugant la permanència. El conjunt dirigit per Quique Suárez és últim amb 5 punts, a 3 de la salvació que marca el Taburiente. Aquest diumenge, els de les Pedritxes visiten el líder, el Polo. Un enfrontament on previsiblement no hi haurà color, tot i que la victòria contra el Hola Seta hauria de reforçar la moral dels vermells. Les seves opcions passen, però, perquè l'Atlètic els faci un cop de mà guanyant a Canàries i així optar la permanència en les dues últimes jornades. Si no és així, aquesta mateixa setmana el Club Deportiu Terrassa es podria acomiadar, de nou, de la màxima categoria. Pel títol ja estan definides les 4 places de la Final Four que tindrà lloc al Club Egara. El Polo només necessita un punt en aquestes 3 jornades per assegurar-se la primera posició. Falta definir l'ordre del segon al quart lloc, entre el Club de Campo i l'Egara, que sumen 23 punts, i l'Atlètic, que en té 22. Els ratllats reben el júnior. A la Divisió d'Honor Femenina, l'Atlètic està obligat a guanyar aquest diumenge el CUE, la Universitat de Sevilla, equip que ja ha baixat de categoria. El conjunt d'Oriol Fèlix és penúltim, ocupant plaça de descens, però té la salvació a només un punt, posició que ocupa un tennis que té un complicat desplaçament a Sant Sebastià. Així doncs, una victòria de les de Can Sales permetria avançar l'equip càntabre. El Club Egara, per la seva banda, visita el júnior amb l'objectiu d'aconseguir 2 punts que li permetin accedir a la Final Four. El conjunt d'Adrian Locke és cinquè, amb els mateixos 18 punts que el quart, el Taburiente, que rep la visita del Polo. Albert Puig serà present al Campionat del Món de Kazan, que tindrà lloc a l'agost. El nedador del Club Natació Terrassa ha estat seleccionat per la Federació Espanyola de Natació per participar en el relleu del 4x200 metres lliures. El màxim organisme de la natació estatal ha confiat en l'egarenc a l'hora de confeccionar el quartet de nedadors que buscaran en aquesta prova la classificació pels Jocs Olímpics de Rio de Janeiro.
A aquesta fita només hi poden accedir els primers 12 classificats d'aquest Mundial. L'actuació de Puig al recent campionat d'Espanya Open de Primavera de Màlaga està clau per entrar a la llista. L'acompanyaran en aquest relleu Víctor Manuel Martín, Miguel Durán i el nadador del Sabadell, Marc Sánchez. En el marc de preparació pel Mundial, el terrassenc ha estat convocat per un estatge que començarà aquest diumenge a Santa Cruz de Tenerife i que s'allargarà fins al proper 18 d'abril. Doncs bones notícies amb aquesta convocatòria ja confirmada del Bert Puig, del nadador del Club Natació Terrassa a Laura, perquè tindrem, i no és fàcil arribar fins a un Mundial i més en natació, de moment en aquesta prova de relleus del 4x200 metres lliures. Sí, té el seu mèrit. Té molt de mèrit en aquest esport. Ens veiem dilluns. Ens parles de com ha anat. I tot el resum del que ha portat, del que doni tot el cap de setmana. Molt bé, Joan. Vinga, bon cap de setmana. Adéu. Fins dilluns. Fins al 21 de juny, la Sala Montconill acull la primera retrospectiva del polifacètic cineasta Antoni Padrós. Aquest dijous, la Sala de la plaça Didó ha obert les portes a la primera mostra de l'obra pictòrica dels seus inicis i la més reconeguda obra cinematogràfica. La mostra porta per títol Antoni Padrós, pertorbador de consciències. El reconegut cineasta terrassenc més representatiu del cinema underground europeu, Antoni Padrós, afronta la seva primera exposició retrospectiva a la Sala Montconill. Aquest dijous, la Sala de la plaça Didó ha obert les portes a la primera mostra de l'obra pictòrica dels seus inicis i la més reconeguda obra cinematogràfica. Antoni Padrós, pertorbador de consciències, és un recorregut contracultural per la Catalunya del segle XX. És un homenatge que abarca quasi 80 anys d'història individual i col·lectiva, un trajecte en la contracultura catalana de la segona meitat del segle XX. Jo crec que tingui una importància històrica notable. A Terrassa li devia aquesta exposició a l'Antoni Padrós. I també perquè tots plegats ajudar-nos a entendre aquesta seva obra, rica, lliure i visionària, i també de la seva trajectòria com a artista. I podem dir que l'art terrassenc no s'explica sense l'Antoni Padrós i el Toni Padrós no s'explica sense Terrassa. I ho fem amb aquesta exposició que posa l'obra del Toni Padrós tan terrassenca dintre d'una perspectiva catalana i universal també alhora. Nascut a Terrassa el 1937, Antoni Padrós és un dels talents artístics més visionaris de la ciutat. És considerat un dels representants més autoritzats del cinema underground dels anys 70, per films com Alicia ha descobert la bomba de Napalm, el seu primer treball, o per la celebrada Shirley Temple History, protagonitzada per l'actriu Rosa Murata, gran musa del seu cinema. L'Home precís, estrenada el 2013, és l'últim treball del cineasta i que també recull l'exposició. La mostra també fa un repàs a la seva obra pictòrica, una de les vessants menys conegudes de l'artista. Penso que a la pintura estàs enquadrat en quatre línies, vull dir, estàs a dintre. En canvi, al cinema poden sortir els personatges, entrar en camp, sortir de camp, tens més llibertat. Però jo continuo pensant que la pintura és un gran reforç a l'hora de fer una pel·lícula, de rodar, per exemple. Els enquadres, per exemple, és molt important. I tot m'ajuda una miqueta, tot em va ajudar. Però tot és el mateix, pintura, teatre, escriptura, tot, si tens idees, tot és el mateix, és una conseqüència de tu el que portes dintre. No he deixat de fer res que no m'agradés. Tot el que he fet m'ha agradat. I quan veig una pel·lícula és com si la veiés un espectador. Soc antimissatge i antitranscendentalisme. No són ni transcendentals ni porten missatge. Soc jo i ja està, i s'ha acabat. I el que penso cada moment ho faig. Antoni Padrós, pertorbador de consciències, ha estat produïda pel Servei de Cultura de l'Ajuntament i Terrassa Arts Visuals, dins del cicle Art Terrassa 2015. Més exposicions. El Centre Cultural presenta la mostra Els colors de la llum, vitralls de Vilagrau a la Sagrada Família. L'exposició està basada en la feina del mestre Vilagrau. Ja n'hi ha inscrits més de 40 grups escolars que veuran l'exposició i participaran en un taller didàctic.
El Centre Cultural ha inaugurat aquest dijous l'exposició Els colors de la llum, vitralls de Vilagrau a la Sagrada Família. La mostra explica d'una forma molt visual i didàctica el treball del mestre Vilagrau, l'artista que va rebre l'encàrrec d'intervenir en la creació dels vitralls que conformen el famós temple de Gaudí. L'exposició fa un recorregut per les diferents etapes del projecte, des del primer esbós i la tasca artesana de tallar el vidre i emplomar-lo, fins al procés d'instal·lació en els grans finestrals del temple. L'autor s'ha mostrat molt agraït al seu fill, comissari del projecte, i al Centre Cultural. Em sento una mica com a casa i espero que aquesta familiaritat sigui la vostra en el camp dels vitralls quan hàgiu vist aquesta exposició. Pedagògica, molt ben portada, curiosa i que ha sigut un treball que jo us en dono les gràcies perquè l'heu fet molt bé. I les gràcies a aquesta entitat de que ara ho puguem mostrar aquí a Terrassa. Gràcies. És una exposició molt visual, on el color és el protagonista, amb dues lectures possibles, una més sensorial, més visual, i una altra de lectura més lenta, que et fa penetrar a poc en aquest ric món del vitrall, de la llum i el color, i el perquè de les coses. Els visitants participen a un joc de colors per la llum que travessen els vidres exposats i entren en contacte amb els materials. L'exposició s'endinsa en el procés de creació del vitrall, el tallat, l'emplomat, la fixació del vidre i explica el perquè uns colors i unes textures en concret. Ja hi ha inscrits més de 40 grups escolars que veuran l'exposició i participaran en un taller didàctic a través del programa Exploradors de l'Art. La mostra es pot visitar de forma gratuïta fins al 7 de juny. El grup terrassenc Doctor Prats fa el seu primer concert en directe al Factoria d'Arts aquest dissabte a la nit. Es tracta de la presentació del seu primer disc, que va sortir fa dos mesos i que porta el títol de Patates amb peix. La banda ja té una vintena d'actuacions programades per tot Catalunya. El nou grup terrassenc Doctor Prats presenta el seu primer disc, Patates amb peix, aquest dissabte a partir de 9:45 a la sala Factoria d'Arts de la Rasa. Es tracta d'un preparat primer concert en directe que obre una gira amb més de 20 actuacions per tot Catalunya. Vam començar a gravar de manera casolana, amb un ordenador, i ja feia la producció d'aquest disc, el Patates amb peix, i finalment doncs, ja aquest geni passat doncs, va veure la llum, i ara ja presentem el disc inèditament, no? Per primer cop a la història. Hi ha hagut molta preparació perquè hi ha alguns de nosaltres que havíem tocat moltes vegades junts, però d'altres no, llavors ens hem anat coneixent una mica, hem anat adquirint un so, i llavors, mica en mica, ens hem anat cohesionant una mica com a grup, i ha sigut tres mesos bastant intensos de treball, sobretot de conèixer-nos, i de preparar doncs, un espectacle que tingui un fil conductor i que sigui una mica interessant. No? I diem a la gent que despertin a tots els avorrits que tinguin al costat i que vinguin per gaudir d'aquesta alegria, que simplement el que volem fer és música per passar-nos-ho bé i si ho fem passar bé al reste, doncs també. A Riera l'acompanya l'Oriol Cors a la bateria, Miqui Santamaria al baix, Ramon Figueres a la trompeta i Josep Rei a la guitarra. El nom de la banda vol ser una invocació a la festa. Que Doctor Prats és com la invocació d'aquest personatge i és com la invocació de la festa, perquè nosaltres invoquem a la festa. Cada vegada que un bateria comença amb el tocopà, és que trenca el silenci i comença amb la festa. Doctor Prats, el significat és el tocopà, no? De la bateria, és el tum-tum-pà. Doctor Prats, no? Què prenc, què tinc, tu, que truco per comprar batum. El concert comptarà amb temes inèdits, cançons versionades i altres sorpreses per contagiar el públic de música i, sobretot, de festa. Doncs amb la música del Doctor Prats ens acomiadem. Recordeu que teniu més notícies al terrassadigital.cat i també a través de les xarxes socials, Facebook i Twitter de Canal Terrassa. Gràcies per la vostra atenció i que passeu un bon cap de setmana i acabeu de passar una bona nit. Fins dilluns, que vagi bé.